El comerç del costat de la botiga incendiada es tornarà dos mesos a poder reobrir. Dentro de lo que cabe tuvimos suerte, el fuego no ha prendido a nuestra parte de la nave, pero sí que la mercancía está destrozada. Tampoco tenemos agua, ni tenemos luz, ni aire. Els altres comerços del complex, mentrestant, s'han examinat al llarg del dia d'avui per avaluar-ne l'estat de l'estructura. També s'han ventilat els locals per tal d'aixecar la persiana com més aviat millor. Entró mucho humo, yo creo que por la zona de la ventilación, y ahora pues nada, estamos con el tema de la limpieza donde le caña. Les planxes de la nau cremada estan carbonitzades i la feina dels bombers avui ha estat aquesta. Retirar-ne des de fora els mòduls perquè entrar en el recinte és perillós. Complicat entrar de dins i la perillositat ens fa anar a poc, però vamos, està controlat, les naus de vora ja no tenen cap risc. A la vegada, la policia científica continua investigant per esbrinar la causa d'aquest aparatós incendi. Totes les hipòtesis estan obertes i únicament ha transcendit que el foc va començar a devorar unes fustes a l'exterior del magatzem. Y se todo muy rápido y el humo super, siempre es más negro y más negro y empezó y prendió todo. Tot i encara no conèixer què va originar el foc, sí que se sap que l'extinció no va ser exemplar. El Valle de Manacor ha lamentat la manca de mitjans contra incendis de la zona del polígon i s'investigarà, ha dit, si el complex compleix la normativa. El que és cert és que no s'ha pogut utilitzar l'aigua per gessar en tota la mesura que la meva seria desitjable. De fet, els bombers varen haver de fer servir camionades d'aigua per apagar el foc.